la tasca de col·laboració a través de Cardedeu... Aquest és l'últim Cardedeu informatiu. Després de més de 30 anys oferint-vos l'habitual informatiu local setmanal, les dificultats econòmiques ens empenyen a deixar de fer el servei de televisió tal i com el fèiem fins ara. Fer televisió és molt costós i difícil. Per això, per poder oferir un bon servei de televisió, fa sis anys vam contractar una directora professional, la Carolina Blasco, després de comprovar que era l'única manera de garantir unes emissions regulars en bones condicions. És l'única persona contractada que ha tingut la tele, que sempre ha funcionat gràcies a l'esforç de tots els voluntaris que hi han passat. Ara, els recursos econòmics ja no són suficients per mantenir el seu lloc de treball i avui mateix deixa la direcció de Ràdio Televisió Cardedeu. No podem arribar a un punt que ella estigui treballant aquí i no la podem pagar, ja sabem que no podrem pagar aquest any i llavors amb molta pena doncs l'hem hagut d'acomiadar. Es farà a partir d'aquest moment el que es pugui fer, però el que no podem és assumir el compromís de cada setmana fer dos informatius. Com sabeu, Radio Televisió Cardedeu és una entitat que funciona amb les quotes que els 120 socis que tenim paguen cada trimestre. Però amb això evidentment no n'hi ha prou per fer televisió com la fem. Per aquest motiu, des de fa molts anys comptem amb el suport de les institucions públiques, especialment de l'Ajuntament de Cardedeu. Malauradament, els diners que rebem tant de l'Ajuntament com de la Generalitat s'han reduït de manera dràstica fins al punt que fan inviable mantenir aquest sistema de treball. El que a nosaltres ens agradaria és que d'alguna forma es poguessin recuperar les els ingressos que venen de les administracions públiques o millor encara. Si es pogués fer només per a aportacions ciutadanes, per nosaltres seria el, el més maco de tot, perquè perquè realment significaria la voluntat d'un poble de tenir una televisió d'aquest tipus, perquè no... A veure, hem de recordar que, que l'originalitat de la televisió de Cardedeu, a part de ser la primera que va sortir després del, del monopoli de televisió espanyola, no? abans que TV3, abans que qualsevol altra televisió dintre de l'Estat, eh, també és de les poques que queden eh, que no són ni públiques ni privades, és a dir, no no hi ha un interès ni polític ni econòmic darrere, darrere de, de, la, de la televisió. És una televisió comunitària. De moment, la tele de Cardedeu no desapareix. A partir de dilluns que ve comencem una nova programació de mínims, més senzilla i més barata. Tornarà un programa històric de la tele, al Borregos i Carquinyolis, en un nou format de tertúlia on es comentarà l'actualitat local. L'objectiu és mantenir unes mínimes emissions regulars per intentar mentrestant aconseguir els ingressos necessaris per no haver de tancar. Això vol dir, però, que el cobriment informatiu de les activitats del poble serà també testimonial. Hi ha el costum de veure a la televisió de Cardedeu la major part de les coses o les coses més importants que, que passen al poble, i es troba a faltar quan no hi és, i ara, amb molta pena, pues, es trobarà a faltar més. Des de Ràdio Televisió Cardedeu, volem agrair tot el suport que durant 32 anys hem rebut i seguirem rebent de tots els espectadors, i sobretot de tots els socis i de tota la gent que ens ajuda d'una manera o altra, i també de les institucions públiques que continuen pensant que val la pena donar suport a la tele. Esperem que amb l'ajuda de tothom puguem mantenir viva la primera televisió local de l'estat espanyol i una de les poques televisions comunitàries que encara existeixen al país, la televisió de Cardedeu. La primera pàgina ja no pot girar, ja no hi ha res a dir la primera pàgina l'ha escrit a Cardedeu. Nosaltres hem de lograr que casa nostra pugui viure amb Cardedeu.